Bé, bona tarda, torno a ser en 73, en Xevi, per la gent que em coneix. I en aquesta ocasió doncs, intentarem fer una petita pràctica de laboratori amb la qual ja hi hem disposat doncs, els serveis principals que hem de funcionar en un sistema informàtic, en una administració de xarxa. Hem plantejat un petit esquema, que el podeu veure aquí, en el qual hi tindríem una màquina que actua com a servidor dins d'una petita xarxa interna entre dos clients, un de Windows XP i l'altre de Linux. No hem configurat tots els serveis possibles, però sí els més importants que hem anat veient fins ara, entre els quals hi ha el DNS, el DHCP i l'SSH. Procedirem a fer proves i a mostrar com s'han seguit totes les passes, perquè d'una vegada per totes i definitiva, doncs més o menys tinguem una guia per veure com ho hem fet. Per disposar-ho, doncs hem disposat de les tres màquines, el servidor, el client XP i el Linux. Els clients es corresponen amb aquestes dues màquines, aquest seria el client XP i aquest el client d'Ubuntu, que els noms ja es corresponen més o menys amb el fet de noms de clients o de servidor. Tindríem el client 2 i el client 1. Per altra banda, doncs, tindríem la màquina d'Ubuntu que actua com a servidor, que també li hem donat el nom de servidor d'usuari. Què hem anat fent? Doncs seguirem les passes. Començarem per explicar com hem instal·lat el DHCP, que ho hem fet a través de Wemin. Per fer-ho, què hem fet? Hem accedit a internet i el primer que ens hem fet és descarregar-nos des de la web del propi Wemin el paquet corresponent des de... o sigui, el paquet corresponent al Debian, o sigui, a la instal·lació dins d'Ubuntu. Què hem fet? Només un cop l'hem descarregat, doncs l'hem obert amb el centre de programari de l'Ubuntu. Hem procedit a la seva instal·lació i un cop acabat, doncs, hem accedit en el navegador. Ara no ho farem perquè això ja està fet i no cal pas repetir-ho. El que sí que hem fet doncs, és entrar a dintre del Webmin, el refrescarem, i un cop hem accedit aquí dintre, doncs veiem que tenim diferents serveis. Què hem fet? Doncs a instal·lar, o sigui, buscant els paquets de DHCP, un cop l'hem trobat, hem instal·lat el mòdul de configuració del servei i ens l'ha deixat aquí instal·lat. I després aquí tot això ho teníem buit, en blanc, i hem procedit a anar a instal·lar les diferents opcions. Per on hem començat? Doncs a afegir una nova subxarxa. En aquest cas hem clicat aquí i hem anat continuant doncs, la configuració que ens ha anat donant, que és el quadre que se'ns ha desplegat, que aquí l'únic que ens està demanant és els diferents paràmetres que adquiriran els diferents clients quan accedeixin a xarxa i busquin un servidor DHCP, el qual aquest, si rep la pregunta sobre la petició d'una IP, doncs els hi pugui proporcionar. En aquest cas, doncs, tenim la xarxa interna, la 10.0, hem configurat les diferents màscares i aquí hem configurat un rang d'adreces vàlid pels nostres clients. A continuació, què s'ha anat fent? Doncs editar les opcions de client, perquè tal com el configurem, un cop entrin, doncs també li hem d'informar que no només agafi l'adreça IP otorgada pel servidor de DHCP, sinó que també, com que posteriorment hi configurarem el DNS, doncs que per defecte ja agafi quina serà la IP que li funcionarà com a DNS, que com que serà el propi servidor, doncs és la pròpia adreça del servidor, dintre del domini que ens hem inventat, de xarxa, del tarti.org. Un cop fet això, tindríem configurada certa part, no tota, però sí que certa part. Què hauríem de fer el pas següent? Doncs, a vegades ho hem fet per l'edició de fitxers de configuració i altres vegades doncs, a través del Webmin. Un cop hem fet aquesta primera part, li hem donat les adreces i li hem informat de quin serà el nostre DNS. El que interessarà és també dir sobre quina interfície de xarxa, que en aquest cas aquesta màquina té dues interfícies de xarxa, una ETH0 que funciona com una NAT i l'altra una ETH1 que funciona com una xarxa interna, doncs que escolti les peticions que li vinguin des de la ETH1, que seria la corresponent a la xarxa interna. En aquest cas, què hem fet? Doncs, per otorgar
adreces fixes o sempre la mateixa en els nostres clients, ho podem fer-ho, com en aquest cas hem fet, només en un cas, que és en el propi servidor com a exemple, val? Perquè el servidor, per otorgar qualsevol mena de servei, prèviament se li ha hagut de ficar, doncs, com ja sabem, una adreça estàtica. Com ho hem fet? Doncs, en aquest cas ho hem fet a través de l'edició dels fitxers de configuració, doncs, d'informar-li que totes les operacions que farem per aquesta tarja de xarxa interna, doncs, estigui de forma estàtica. Val? Ja ho veiem aquí, doncs, tanquem el terminal. Què hem fet aquí? Doncs aquí podríem atorgar adreces fixes en els nostres clients. Aquí li hem ficat el propi servidor, doncs, per fer una petita simulació. Com es faria? Doncs atorgant una descripció del propi host, el nom del servidor, un cop estigui configurat dintre del nostre DNS, en aquest cas seria el nom de la màquina, que en aquest cas es correspon al nom del client, o sigui, no ens hauríem de confondre que una cosa és el nom del client i l'altra és el nom de la màquina. En aquest cas els he fet coincidir per tal de donar una mica més de facilitat sobre petites operacions que estiguem fent. I a continuació, doncs, el domini. Sobre quina adreça de maquinari estaria establerta? Doncs, com sempre, el DNI de totes les màquines, no només el DNI de xarxa, sinó la pròpia adreça MAC, que sabem que és absoluta i única per cada aparell. Després li atorgaríem quina adreça IP li volem atorgar sempre en aquesta màquina i només hauríem de guardar-ho, val? O sigui, ja el tindríem en aquest cas. Un cop ho tinguéssim tot fet, doncs només es tracta d'iniciar el servidor i ja tindrem el servei engegat, val? En aquest cas, podríem observar des de la màquina del Windows XP com ens ha donat, doncs, efectivament l'adreça d'IP que volíem. Val? Aquest també té dues targetes d'àrea local, una que funciona com una NAT i l'altra que també funciona com una xarxa interna. I aquí podem observar clarament que la nostra adreça de servei ens l'ha atorgat, doncs, el servidor 192.168.10.10, que té la 101. En aquest cas, doncs, té la 100, val? Que començava el rang, comença amb ordre ascendent, atorgant des de la 100 a la 200. Doncs, en aquest cas, doncs, veiem que tenim les targetes, doncs, o el servei DHCP, doncs, perfectament configurat, val? El següent servei, quin és? Doncs el servidor DNS. Amb el servei DNS, doncs, també l'hem instal·lat a través del Webmin i també l'hem configurat. Com es fa això? Doncs s'han de tenir presents, doncs, els dos tipus de resolució de nom que tenim, la directa i la inversa. És a dir, una ens atorga la traducció d'IP a nom i l'altra ens atorga, doncs, just a la inversa, és a dir, de nom a IP. Val? Hem començat per la resolució directa, en aquest cas ens hem definit una zona mestra amb tres adreces, val? Dintre de cada adreça, doncs, hem anat configurant el que seria el nostre nom complet de màquina. Sempre aquí estem parlant, doncs, de màquina, no estem pas parlant d'usuaris ni molt menys, o sigui, sempre de màquines. I hem configurat les adreces, doncs, dels tres clients que tenim: el servidor, dintre del domini tart.org, el client 1.tart.org, que es correspon a la màquina Windows XP, que té l'adreça 101, que és la que ja hem vist prèviament, i la client tart.org2. Bé, el client 2.tart.org, que té l'adreça la 100. Val? Un cop fet això, doncs, tindríem perfectament la resolució d'IP a nom, però en canvi a la inversa, doncs, encara no ho tindríem. Què ens provoca això? Doncs que si entre dues màquines féssim el ping entre IP, sempre ens respondrà. Si féssim l'NS lookup, doncs també ens donaria certa informació. Però, en canvi, si intentéssim fer ping per nom, aquest no ens contestaria, no sé, que tinguéssim la resolució inversa. En aquest cas, doncs, tenim exactament el mateix, que li hem anat configurant, doncs, les diferents adreces i amb els noms que es correspon. Val? L'únic, esmentar que l'adreça 100 i l'adreça 101, com que ens l'ha actualitzat, o sigui, ens l'atorga el servidor de DHCP, aquestes, a mesura
que es donés el cas de que d'alguna d'aquestes màquines li variés o la canviés, al llarg del temps doncs també s'actualitzaria dintre del fitxer automàticament. Val? Tornaríem a la nostra zona i el que hem fet també doncs és en el servei de noms. Aquí hem definit la nostra zona de xarxa de resolució de noms i ens hem creat un àlies, val? Per tal de poder fer pings o per poder possibilitar-nos doncs altres formes d'accedir dintre de la mateixa màquina, és a dir, el servidor ens hauria de contestar tant si accedíssim a través del seu propi nom i l'extensió com si hi accedíssim a través de l'àlies. Per comprovar-ho, doncs, podem fer unes petites proves que podríem accedir a la màquina, per exemple, Windows XP i fer ping a 192.168.10.100, que sabem que es correspon al client 2. Val? Veiem que aquest ens contesta. Val? I l'altra cosa que podríem fer és veure doncs, que aquesta resolució de noms ens està funcionant. Primer, què farem? Doncs, fer-ho a veure si abans ens ha contestat el client passant a través del servidor i ara veurem si aquest àlies ens contesta des del propi servidor, val? Veiem que sí que ens contesta, val? La prova del milió, doncs què seria? Doncs intentar veure que el client 2, o sigui el client Ubuntu, també contesta a peticions que es facin de ping des del propi Windows XP, val? Per fer-ho, sabem que la màquina es diu client 2 i està dintre del domini tardy.org i hauríem de veure com efectivament ens està contestant, val? D'igual manera, doncs, podem fer-ho des de la màquina client Ubuntu, val? I fer les mateixes operacions, tant en el servidor, en aquest cas veiem que ja sí que ens està contestant, com en el cas del client. En aquest cas, la màquina, si no recordo malament, es diu client 1, val? Ping a client 1 punt tardy.org. Veiem que sí que ens està contestant, d'acord? O sigui, es veuen i la resolució de noms doncs, és perfectament correcta, val? La següent part que hem fet, quin ha estat? Doncs instal·lar el servidor de SSH, val? Veurem com ho hem fet, perquè l'hem instal·lat en la nostra màquina i servidor SSH, val? Ens l'hem instal·lat i un cop l'hem instal·lat no és que no hi hem hagut de fer gairebé res, o sigui, ja ho hem fet inclús per terminal i ens ha sortit aquí doncs, les diferents opcions. Aquí no hi tocarem gaire res perquè bàsicament el que ens interessa doncs, és poder fer connexions entre les màquines, ja sigui via terminal o via a través del client del PuTTY. Vale? Què es tracta de fer? Doncs obrir sessions de servei entre màquines remotes a través de comunicacions segures, que sabem que el PuTTY o l'SSH sempre utilitza el concepte de túnel, val? O sigui, o de tunneling. És a dir, establir comunicacions entre dues màquines a través d'un port, de manera que tots els paquets que viatgen per aquella transmissió de xarxa sigui de forma encriptada, val? Doncs per fer-ho, què utilitzaríem? A través del PuTTY del client, l'hem instal·lat, només es tractaria d'executar-lo, i què faríem? Doncs aquí tenim la possibilitat d'accedir tant per nom com per IP. Com hi accedirem? Doncs primer accedirem a través de l'àlies, aviam si ens està contestant, val? Direm que ens obri connexió. Què succeeix? Que com que el SSH funciona a través d'empremtes o de certificats o de claus per poder xifrar i desxifrar les comunicacions, val? Doncs aquí ens diu que aquesta, aviam si hi confiem en aquest host, o sigui, en aquesta comunicació, val?
Direm que sí, i l'únic que ens està demanant és de quina manera ens vulguem loguejar en el servidor, és a dir, que li hem d'introduir-li un usuari vàlid en el servidor. En aquest cas, doncs, seria doncs, el propi servidor amb la seva contrasenya, val? I un cop estéssim a dins, val? Veiem que ja ens surt aquí doncs, el missatge. Doncs és com si estéssim perfectament a dintre, val? Per provar-ho, doncs què farem? Crearem un document nou aquí, que li posarem prova 1, és un document buit, o sigui, no, només ens interessa perquè quan ho llistem des d'aquí a l'altra banda el puguem observar, val? Aquí ens ficaríem, per exemple, a l'escriptori, o podríem fer un cat, bueno, ens hi ficarem, cd, escriptori, i veiem que sí que el tenim. N'hi ha d'altres, però aquests són pertinents a altres proves, vale? Que ja els hem anat borrant. Un cop ho tinguéssim, veiem que sí que ens està comunicant, tenim el prova 1, i aquí tenim el prova 1 també, si us hi fixeu, i hauríem de fer el mateix, doncs, des de l'altre client, d'acord? O sigui, per fer-ho, com ho farem? Doncs a través de terminal, ho podríem fer-ho. Com hi accediríem? Doncs, marcant l'opció SSH, i l'únic que hi hauríem de dir, a través de quin servidor, o sigui, de quin client vàlid en el servidor, ens volem connectar, i aquí podem triar, doncs, o la pròpia IP del servidor, el propi nom de xarxa o de domini que li hem donat, de DNS, de resolució de noms, o inclús del propi àlies. Ai. .tarty.org. Ho farem per aquest cas, i aquí ens torna a dir el mateix. Aquí la clau ens diu que és aquesta, que és evidentment encriptada, i direm que sí, que hi confiem, i qui ens està demanant la contrasenya, el password de l'usuari servidor dins del servidor. Un cop hi hem entrat, ens diu que hi heu entrat per última vegada, doncs, el febrer del 2014, des del client 1, .tarty.org, és a dir, conserva la traçabilitat des de on s'han loguejat les últimes vegades, és a dir, el registre de logs del propi servidor, sempre mantem tot moment des de quina màquina ens hem connectat i què és el que hem fet. Podríem ficar-nos un altre cop en l'escriptori i tornar a llistar. Veiem que aquí tenim doncs, també el prova 1, que és el que hem fet abans. Vale? Què podríem fer més? Doncs, per exemple, editar aquest prova 1. No estem com a root, ens podríem posar com a root si volguéssim, o si més no, editar-lo per veure què és el que hi ha. Podríem ficar-hi diferents continguts, però hi posarem escrit des de el client de Ubuntu, que és el client 2. Val? Cop ho tenim, ho guardem i sortim. Què tindríem aquí? Doncs immediatament, si obrim des d'aquí aquest fitxer, hauríem de veure que hi hauríem de tenir-hi exactament el mateix. Si fem un cat prova 1, veiem que en el fitxer ens ha de mostrar, o nosaltres representa que ja hem escrit aquestes paraules, i hauríem de comprovar doncs, que aquí des de l'altra banda, tal com l'obrim, doncs, efectivament veiem que també se'ns ha escrit. Val? O sigui, podríem veure, estem veient que realment doncs, el servei SSH funciona. Només esmentar que aquests dos clients, o sigui, les dues màquines de la nostra interfície de xarxa interna estan funcionant com a clients de SSH, és a dir, l'únic que està actuant com a servidor
seria el propi servidor. Els altres actuen com a clients, és a dir, si volguéssim accedir d'un amb l'altre, doncs hauríem d'instal·lar el servei SSH doncs, en els dos o en un dels dos. En aquest cas, doncs, ho tenim fet en un dels dos que podríem intentar doncs, connectar-hi, val? Perquè en aquest cas, no sé si està arrencant, sortiríem, vale? I miraríem doncs, que el nostre servei doncs, estigui corrent. Ens ficarem com a root per tal de veure nip.ne ssh restart. Aquesta màquina també li han fet el mateix procés que aquí. Passa que no us ho he explicat, però també hi està instal·lat, o sigui, també hi està corrent. Hauríem de veure si des del client 1, que és un client de DHCP del propi servei de DNS, pot accedir a la màquina 2 a través de l'usuari client 2, és a dir, el recorregut quin haurà de ser. Si aquí tenim el servei d'SSH instal·lat i aquí també, aquest ja sabem que per defecte actuarà com a servidor d'SSH i els diferents clients podran fer peticions des d'una banda a l'altra. Doncs l'interessant què seria? Doncs instal·lar també el servei el servidor d'SSH a la màquina Linux i observar que des de la de Windows anirà en el servidor a fer la resolució de noms per esbrinar qui és aquest client de Linux i connectar-hi, val? Això ja veurem si ens acaba de funcionar, val? Si no, hauríem d'arreglar-ho en posteriori tot en un altre vídeo. Com ho farem? Doncs connectarem a través del nom assignat en el DNS. Open Login As. En aquest cas no estem connectant en el servidor, sinó que estem connectant en aquest client. Es diria client 2, el password, i trigarà una estona, val? I doncs sí que ens hi ha entrat, perquè podríem intentar fer una petita operació, que seria, tancarem el terminal, vale? I ens ficaríem a l'escriptori. I què hi farem aquí? Doncs hi crearem un directori que de un directori que li podem dir doncs, proves 2. Vale? Hauríem de veure com ha aparegut aquí. Veiem que ja tenim doncs, el directori de proves 2 que se'ns ha creat automàticament. Com ha funcionat? Doncs aquest client ha hagut d'utilitzar el servidor per fer la resolució de noms, per esbrinar, per poder accedir fins a l'altre client i després s'ha establert la comunicació entre els dos clients de forma segura passant pel servidor. Val? Molt bé. Ara què es tractaria de fer? Doncs fer potser una última prova doncs per veure que des del propi client podem executar accions en el servidor o com si fóssim en el servidor, no tan sols per via terminal, sinó també per via gràfica. Per fer-ho, doncs, el que farem serà a través del PuTTY, en aquest cas, l'obrirem, val? I veiem que aquí tenim doncs, un que posa a prova, val? El que farem és borrar-lo. Per connectar-lo, prèviament, què haurem de fer? O sigui, haurem de connectar en el nostre servidor, o sigui, en la nostra màquina que actua com a servidor SSH, i volem connectar-hi des de via de forma remota, des d'un client. Haurem d'activar-ho doncs, a través de l'X11 Forwarding, vale? Que és habilitar doncs, la visualització doncs, per pantalla o de modus gràfic. No només ho hem d'habilitar aquí, sinó que també ens n'haurem d'anar, haurem d'anar, hagut d'anar prèviament en el nostre servidor, no? I haver modificat una sèrie de paràmetres d'un fitxer de configuració
contingut dintre de l'SSH, vale? Que seria el fitxer SSH barra baixa config. Vale? Si ho veiem o anem recorrent, el que haurem hagut de fer és aquestes línies per defecte venen comentades i el que es tractarà de fer és doncs de descomentar-les, vale? Doncs per permetre la comunicació. D'acord? Un cop aquestes línies estan descomentades, què ens permetrà? Doncs a través del PuTTY doncs habilitar aquesta visualització de l'entorn gràfic i l'únic que haurem de fer és anar a sessió i dir doncs aquesta configuració, que li posarem gràfic ara per donar-li un nom més autèntic, doncs gravar-lo. Un cop l'hem gravat, doncs ja podríem accedir aquí a través de l'IP del servidor, del nom, del que volguéssim. Per observar-ho, perquè aquí ja ens ha quedat carregat, el que farem és cancel·lar, tornarem a entrar-hi, perquè ja ens ha quedat gravat ara, i observar que si no el tenim aquí, el que hem de fer és seleccionar-lo i carregar-lo. Un cop l'haguem carregat, si observem les particularitats, veurem que, doncs, que té l'SSH activat. Doncs, què farem? Hi entrarem un altre cop per l'àlies, que sempre anirà pel port 22, val a dir que el port el podríem canviar, podríem actualitzar el que ens interessés. Ens torna a dir, doncs, el tema de la clau i accedirem a través d'un usuari vàlid a dins del servidor juntament amb la seva contrasenya. Val? I un cop estiguem a dins, no? Podem comprovar, doncs, que ens està funcionant el tema de display. Ai, aquí no ens ho està agafant ara. Ja veurem si funcionarà. Bueno, l'únic que hem de fer ara és, en aquest cas, doncs, què farem? Doncs editar un fitxer de forma gràfica. Anem si se'ns obre, aquí sí que se'ns obre, i direm aquesta prova ha estat realitzada des del client 2 cap al nostre servidor. Val? Hem de vigilar, perquè ara aquest fitxer doncs l'hem d'anomenar i desar. Val? Per defecte sempre ens surt l'usuari root. El que hauríem d'anar és al nostre sistema de fitxers i anar a la home del servidor, de l'usuari, anar a l'escriptori i guardar-lo amb quin nom. Doncs el ficarem com a prova 2. Val? I el guardarem. En el moment que el desi, aquí ens haurà d'aparèixer doncs un altre fitxer que se'ns digui prova 2. El desem, triga una estoneta, però veieu, ja el tenim aquí. Prova 2. Si l'observem, si ens el deixa obrir, veiem que sí, que aquesta prova ha estat realitzada cap al nostre servidor. Val? Podríem observar el moment en què s'ha gravat, però veiem que sí que el tenim aquí. Val? Doncs, amb això em sembla que ja seria suficient com per veure doncs que el servei SSH funciona doncs de les dues maneres. Tant ens permet obrir terminals i actuar des d'un llenguatge més de terminal en el servidor per fer les operacions que creguéssim pertinents, com també doncs ens permet fer-ho d'una forma més gràfica, vale? A través del PuTTY, que ens permet doncs obrir sessions d'un cantó a l'altre, val? Més o menys s'ha respectat l'estructura de xarxa que teníem muntada. L'única cosa que no hem respectat serien aquestes IPs, que en aquest cas haurien de ser fixes en el propi servidor, però en aquest cas ho hem fet doncs de manera per DHCP, que a més es vagi actualitzant juntament amb el DNS. Val? O sigui, ja veiem que podem fer doncs comunicacions des de clients cap al servidor,
o entre clients, sempre i quan un dels quals tingui el servei SSH instal·lat, que també es podria fer el camí a la inversa, però en aquest cas el Windows no té instal·lat aquest servei SSH. S'hi hauria d'instal·lar i la comunicació podria ser recíproca, val? I un cop estiguéssim doncs entre les dues màquines o entre el servidor i el client, doncs actuar com si fóssim en el servidor, però des del client, que és la finalitat del propi SSH, d'establir comunicacions remotes, però amb la particularitat de que aquesta comunicació, si és observada o esnifada per xarxa per altres màquines, doncs aquesta comunicació va per túnel o pel concepte de tunneling, que és equivalent a dir que està encriptada, vale? O sigui, no la poden descodificar i no hi ha res que viatgi per text pla. Per tant, la informació que passéssim d'un cantó a l'altre, doncs és realment confidencial. D'acord? Doncs espero que fins aquí pugueu veure o observar que més o menys la tasca ens ha de funcionar i us deixo, doncs, us emplaço a que em pugueu observar amb altres vídeos. Potser en aquesta ocasió la qualitat no ha estat massa bona, però bueno, ja mirarem de millorar, la qüestió és aprendre, d'acord? Doncs moltes gràcies i no defalliu en els vostres intents. Vinga, fins a una altra.